Avui anirem al Puigmal per la Serra del Pèl. Aquesta deu ser la manera més directa de pujar al Puigmal des del Collet de les Barraques. Anirem per la Baga de Feliu, la Serra del Pèl, el Coll de les Clotxes, pujarem al Puigmal i baixarem fins al Coll de Fontalba, Quatre Corns, Home Mort i un altre cop Coll de les Barraques. Avui ens hem decidit ben tard, gairebé són 11:15 quan ens posem a caminar. En el Collet de les Barraques, de moment, agafem el camí en direcció al Puigmal pel Pas dels Lladres. En el petit altiplà del Roc Blanc ja comencem a girar cap a la dreta per anar a buscar la Baga de Feliu. Allà al fons tenim el cim de la Dou i aquí al davant el Roc Groc per on vam pujar l'altre cop cap al Puigmal, que aquí el tenim. Aquí entrem a la Baga de Feliu i ara anirem a buscar... Anirem a buscar la barraca de la Baga de Feliu per enfilar-nos des d'aquí a la Serra del Pèl, al Coll de les Clotxes, al Puigmal, i per baixar, primer en direcció Fontalba, deixarem el cim de la Dou a l'esquerra per anar a buscar el cim dels Quatre Corns i baixar cap a la Font de l'Home Mort. Ja som a la cabana de la Jassa de Feliu. Aquí la tenim. I sembla que en força bon estat. Anem a fer-li un petó. Home, Déu-n'hi-do. El tossal del Pas dels Lladres. Nosaltres anem a buscar aquest lloc d'aquí. Seguim pujant i aquí just tenim la font de la Baga de Feliu, aquest naixement d'aigües. Nosaltres passarem per sobre i anirem a buscar la carena. Aquí ja trobem unes marques blanques que deuen venir de la font de l'home mort. Ja per sota nostra tenim la cabana i allà davant el Taga. Tenim un primer grup d'isards. Ens estan vigilant, aviam què fem. L'isard, aquest tipus de cabra salvatge, és de les espècies més abundants per aquesta zona. I aquí tenim una família de muflons, les 3 femelles i el mascle que els empaita. Aquí tenim la carena que ve del Pas dels Lladres. Aquí tenim el Pas dels Lladres i la carena que va cap a Puigdòrria i la Serra Vacarissa, aquí al davant. Anem pujant pel costat del torrent de Fontseca i anirem a buscar la Serra del Pèl. En aquest pedrot hem vist allà un forat. Anirem a fotre-li un cop d'ull, aviam si és una cova o què cony és. Desconeixíem la seva existència, però un cop tornats a casa hem mirat informació i resulta que és la cova de Fontseca, una cova d'una longitud d'uns 60 metres i una profunditat de 20, que només explorarem en una petita part, doncs es transforma en una gatera que és molt estreta i no tenim gaires ganes d'embrutar-nos tant. Vinga, sortim de la cova i anirem a buscar la Serra del Pèl, que ens queda allà davant, entremig del Puigmal i nosaltres. Som. Allà tenim el Pas dels Lladres, es veuen les instal·lacions. I aquí al davant un altre grup d'isards. Evidentment som en terra d'isards. Aquí tenim un altre grup de muflons. En aquest cas, els mascles solitaris durant l'any ja s'han ajuntat a les femelles, doncs s'acosta l'època del cel. Es veu clarament la diferència entre les femelles que semblen ovelles i els mascles que tenen aquestes imponents cornamentes. Aquest avantpassat de les ovelles va ser extingit d'aquestes zones fa milers d'anys, però va ser reintroduït fa 30 anys amb exemplars procedents de Còrsega i ara s'ha escampat moltíssim per tot el Pirineu Oriental. Les femelles foten el camp cap amunt
i amb una actitud gairebé humana els mascles les van seguint. Ja ho tenim, la Serra del Pèl és això que tenim aquí davant nostre, que ara la Montse ja hi és, i allà davant nostre les clotxes del Puigmal i el cim del Puigmal. Ja tenim el coll de les clotxes i ja només ens quedarà la carena. El coll de les clotxes. El Clot de la Pastera i el cim del Puigmal. Deixem el camí habitual, allà baix tenim Puigmal d'Alló i anirem a buscar aquesta careneta que hem vist aquí, aviam si aconseguim pujar-hi per aquí. Mentre anem a buscar la carena que ens durà al cim, veiem clarament un trencalòs. No sé què està buscant exactament, però alguna cosa deu estar clissant. Hem tingut moltíssima sort de poder observar aquest exemplar de trencalòs de tan a la vora. Mentre intentem encarar aquesta última carena que tenim aquí al davant, allà baix veiem pel camí habitual la gent que baixa del Puigmal. Allà baix tenim el Puigmal d'Alló i a l'altra banda Els Puigperic i el Carlit i tota la plana seretana francesa. Mira, allà baix tenim l'ex-estació d'esquí de Puigmal. I allà el Clot de la Pastera. Aquí tenim un abric per cas de necessitat. No serà pas avui el dia que necessitarem, perquè fa un dia esplèndid, però és bo de saber-ho, aquesta petita cabana. La pujada ha estat realment solitària, però un cop ets al cim, un cop ets als camins habituals, el Puigmal sempre té moltíssima gent. De moment tirem avall, agafant el camí de Fontalba. Nosaltres em sembla que no hi anirem al cim de la Dou, i al cim de la Dou tirarem cap a baix. Anem baixant pel camí habitual, aquí davant tenim el petit cim de Borrut. Tenim les marques grogues que baixen cap a la Font de l'Home Mort. Això és la coma de Borrut, que acabem de baixar del cim de Borrut. Allà baix hi ha el pic de la Dou i nosaltres seguirem la carena que segueix del pic de la Dou en avall. Ja gairebé som al coll de Fontalba i allà baix veiem la carena per on hem baixat, la carena que baixa del Puigmal. Un cop al coll de Fontalba ja deixem el cim de la Dou allà a l'esquerra i enfilem directes cap a aquell petit cim enfosquit que es veu allà al fons, que és el Roc dels Quatre Corns. A la que deixem els camins habituals ja tornem a trobar els ramats d'isards. Aquí n'hi ha uns que ens esperen, sembla. Tu els veus? Sí. Som al final de la Serra de les Planasses, bueno, al mig. Aquí tenim aquesta espècie de cim i aquí una colla de cabirols, una colla d'isards fent de les seves. Ja som al cim de no sé què. El Roc dels Quatre Corns. Bueno, això. Allà veiem la Serra Cavallera i aquí ens comença el Cerverís, el Balandrau, Font Lletera, la Coma de Puigpaistúria, aquí més gran ja tenim Torreneules, Coma del Forn, Coma del Clot. Jolín! i la carena de l'Àliga que va fins al Nou Creu. Baixem d'aquest cimet, mentre que el Puigmal em sembla que per aquesta tarda ja s'està muntant un espectacle. Anem seguint per la Serra dels Planassos
i anirem a buscar aquell coll que tenim allà, i allà espero que ja trobarem algun caminet o algun senderó d'animalets que ja ens portaran cap a l'altre costat. I nosaltres girarem cap a la dreta, aviam si podem flanquejar per no baixar gaire, perquè de fet hem de tornar a pujar aquí dalt. Aquí tenim un altre grup d'isards. He trobat un caminet i espero que ens porti flanquejant cap aquí davant a l'altre costat. Un caminet que de moment també l'està fent servir aquest isard que ens està vigilant. Finalment hi hem trobat les marques de PR. Suposo que ja ens deuen portar el collet de les barraques, aquestes marques. Aquí ja tenim el Pla de les Torres. Baixarem a travessar la palanca aquella i el camí que ens portarà cap a dalt. Ja som en el puntet que hi ha aquí al costat de la Font de l'Home Mort i ara ja només ens quedarà tornar a pujar per anar fins al Collet de les Barraques, el començament i final de l'excursió d'avui. Ja hi som. Aquí tanquem el cercle. Aquí hi ha la pujada per on hem anat. I ara ja hi som. I doncs ja està, tot i que ens hi hem posat força tard, ens ha sortit una excursió molt guapa. I ara cap a dinar. Bé, no sé si serà dinar o serà un berenar a sopar, però vinga, som-hi.